Por favor, informa que si viene un cliente, que pase adelante. No queremos perjudicar a la ciudadanía. Hacemos una protesta, pero nunca perjudicando a la ciudadanía. Entonces, se le cede el paso y nosotros continuamos a posterioridad con la protesta. Aquí no se pot gravar. Estem aquí amb en Biel Huguet, a una acció reivindicativa, estem aquí a la farmàcia Bausà, que a qui pertany aquesta farmàcia? Pertany al senyor president del govern balear, senyor José Ramon Balzà. L'objectiu d'aquesta protesta era saber el preu de 13 ansiolítics per poder triar, com que tots fan el mateix efecte, per poder triar més barat. És penós el que està passant perquè el govern no té sombria de dir que va a matar-nos. És dir, si el president del govern tingués el que ha de tenir-me de les cames, seria un senyor que diria per l'any 2014 pens retallar els 50.000 milions matant vells o davallant les pensions a la meitat.